Hola, bona tarda, sóc l'Aira de Geoblau. Us explicaré una miqueta. M'encarrego de portar l'hort vertical de Can Borrell, l'hort comunitari. Ara estem en època de confinament, no podem mantenir-lo, o sigui, us explicaré una miqueta i us explicaré una miqueta com porto l'hort, les activitats que fem i això. I després farem un taller de planter. Val? Aquí tenim la pala, la terra i uns cocopots, que ara us explicaré què són, que ja els he etiquetat amb el que plantarem. Llavors, primer de tot, el que us deia, m'encarrego de portar l'hort de Can Borrell, sí? Ja fa, em sembla que 3 anys que el vam començar. És un hort vertical que està fet amb palers, no és un hort convencional, com els que en puguem imaginar que estava al terra directament, sinó que amb una estructura de 3 palers, o sigui, una horitzontal i dues així en forma de triangle, muntem el nostre hort. I com en direu, però com es planta dins? Bueno, doncs mitjançant uns sacs, bueno, en realitat els doblego, és una malla antiherba, sí, us heu d'imaginar com un llençol llarg, i llavors el doblego i el poso al mig del paler. Llavors, al mig del paler hi ha un sac, bueno, hi ha 4 en realitat, i el que faig és posar compost, val? Compost és terra, val? Aquesta terra ens la proporciona l'Ajuntament de Mollet. D'aquesta manera, el que tenim en el nostre hort vertical són sempre productes de temporada i productes ecològics. Val? Doncs ara mateix que estem a finals de març, val? Que amb res arriba la primavera, estem collint les cols, estem collint els enciams, estem collint les bledes, estem collint les coliflors, ja tenim les faves amb beina, el cigron també, i res, ja estem a punt de canviar el cultiu. La setmana passada ja vaig començar a plantar de nou les pebroteres, les albergínies, les tomaqueres, que aquest ja és el cultiu de primavera i estiu. O sigui, el que fem és que retirem el cultiu de tardor i hivern, perquè ho entengueu de manera senzilla, i fem canvi de cultiu i plantem el cultiu de primavera i estiu. Val? D'aquesta manera, una activitat molt senzilla per fer tots a casa o fins i tot els que tenen nens a casa, és molt entretinguda, el que farem és planter. Què és el planter? És que nosaltres, amb aquests pots i llavors, el que farem és que plantarem. I llavors el que farem és que deixarem germinar aquestes plantes. Quan aquestes plantes tinguin una mida raonable, val, d'uns 7-8 centímetres o fins i tot una miqueta menys, ja es poden trasplantar en el vostre hort o, en el meu cas, en l'hort vertical de Can Borrell. Val? Llavors, primer de tot, es poden agafar qualsevol recipient, ja sigui pots de iogurt o ampolles de plàstic i l'heu tallat per la meitat o tret abrics de llet, sí? Hi ha immensitats d'idees. Llavors, jo tenia aquests cocopots, aquests són com uns pots que estan fets amb fibra de coco, no sé si s'aprecia, val? Estan fets amb fibra de coco i llavors són biodegradables. Això què vol dir? Que les tomaqueres quan estiguin grans, si aquí tinc un parell, imagineu-vos, doncs ja les puc trasplantar directament i aquesta fibra de coco es desfà i no contamina, val? I res, o sigui, ho farem en aquests cocopots, sí? En tinc de diferents. I què plantarem? Jo les he etiquetat, en realitat no calia etiquetar-les, sí que coneixeu les plantes com són quan comencen a germinar, però bueno, jo les he etiquetat perquè ho veieu així. Llavors, què plantarem? Plantarem, jo tinc llavors aquí de la temporada passada de carbasses, sí, sempre intento guardar algunes llavors de la collita que fem, de les millors carbasses, millors enciams, els millors tomàquets, intento guardar algunes llavors que són ecològiques, són de proximitat, val? I les guardo, les amagatzemo amb, bueno, potes de vidre o embolicades en paper i llavors les planto per la següent temporada. Aquestes llavors de carbasses són de l'any passat. Val? O sigui que les aprofitarem. Les he guardat durant tota la tardor, hivern, i ara arriba la primavera, és hora de plantar-les. També tenim, bueno, aquí tinc una barbaritat, però tinc llavors de blat de moro, val? Que em van sobrar de l'any passat, sí? I les he emmagatzemat i les tinc aquí per plantar algunes. En aquest paperet que tinc aquí sota, aquí tinc llavors de pebroteres, sí? De pebrots. No en tinc gaires, o sigui, crec que només farem un planter. I no tenia més de tomaqueres i les vaig haver de comprar, no passa res. Vaig comprar un sobre de llavors de xerris. Sí? Els xerris fan molta producció i creixen molt ràpid i bueno, a mi m'agrada molt plantar xerris. Llavors, com ho farem? Farem, què necessitem? El nostre recipient, marcar-lo si voleu, si no, no cal. Una pala o si no amb la mà perfectament. I jo aquí tinc la terra,
Val? Què farem? Omplirem tots els potets. Val? Ara ens entretindrem a posar a terra en tots els potets. Val, un cop tinguem aquest planter, val, perquè no sigui avorrit mentre jo poso terra, us ho explico. Un cop tinguem aquest planter, buscarem un lloc ideal que li toquin les màximes hores de sol. Val? No llum, sol. El que necessita serien l'ideal unes 6-7 hores de sol, com a mínim. D'aquesta manera, jo estic a la terrassa comunitària del pis, d'on visc, sí? I les deixaré aquí. Llavors, quan hem de regar? Regarem quan calgui. Depèn molt de la temperatura, de la humitat, de la temperatura nocturna, sí? Si plou, si no plou. Llavors, dia sí, dia no, si voleu cada dia, podeu controlar, val? A veure si necessiten aigua o no. Com sabem que necessiten aigua? El que farem és que, imagineu-vos que aquí tinc, sí, el nostre planter, he de tocar una miqueta de terra. Si no toca la terra està mullada, lògicament no cal que regui, però si la terra està seca, llavors sí que cal, val? Però ja us dic, dependrà molt de les hores de sol, si hi ha humitat o no, si fa vent, perquè si fa vent la terra s'asseca molt més ràpid, sí? Ui, espera, que em volen els potets. La terra s'asseca molt més ràpid, si plou, si no plou, sí? O sigui, això serà depenent, sí? O sigui, que cadascun haurà de regar més o menys. Llavors, un cop tinguem tots els potets, espera, em falta un. Ja tinc tots els potets, sí? Retirem la terra, que no la necessitem, i per exemple aquí posa tomaqueres. Agafarem les llavors, no posarem moltes, perquè si posem moltes, després no tindran espai per créixer. Al principi són molt petites, però a la mesura que vagin creixent, sí, no tindran espai. Llavors, me les poso a la mà, se m'ha caigut de cop. Poso la mà, jo el que faig és que, no sé si ho veieu bé, faig un foradet petit, i poso unes quantes llavors, no moltes, el millor he posat com 5 o 6. I tapo, què posa aquí? Petabroteres, tomaqueres, una altra, i faig el mateix. Poso unes quantes i les tapo. Aquesta terra ja està mullada, val? Per tant no caldrà que regui. Crec que tinc un altre pot de tomaqueres. No demoro... Tomaqueres, aquesta és l'última. Val? Llavors, una altra cosa, si vosaltres heu comprat al supermercat o al mercat i teniu i conserveu les llavors de les pebroteres o de la, sí? Bueno, dels pebrots o dels tomàquets, les podeu sacar a casa i les podeu utilitzar. Això, sí que és aconsellable que aquestes hortalisses que utilitzem per fer llavor no hagin estat a la nevera, perquè moltes vegades si les llavors han estat a la nevera, al final no germinen. Val, una altra. Aquí tenim pebroteres. Llavors, tinc aquí, que el vaig embolicar amb paper de cuina, tinc unes llavors, farem el mateix. Farem uns quants. Faig uns quants foradets o un foradet. I les separo una mica. Aquest cas és de pebrot verd. Val? I a veure si tenim sort. I germinen. Les poso totes. Sí. No n'hi ha més. I ara les tapo bé. No cal tapar-les molt perquè és, bueno, sí que cal tapar-les, però no amb molta profunditat. Si té molta profunditat, després li costa, sí? La planta té molta terra a dalt i llavors li costa molt sortir. Una altra cosa, si compactem la terra, encara li costarà més germinar. Val? Tapeu una miqueta sense compactar, aquesta terra no està gens compactada, val? I així va molt millor. A veure, blat de moro, blat de moro i blat de moro. I aquí després ens queden les carrasses. Val, blat de moro. Tirem el parquet del nostre blat de moro, de la collita de l'any passat. Val? Hi posaré no gaire espai, sí, perquè si no no tindran espai. Aquí, mira. I aquest tipus de blat de moro és per fer crispetes. Depèn com sigui el blat de moro, servirà per fer crispetes o per menjar directament així com a, no, com a la planxa o a la brasa. Val? He posat dos en cadascun, perquè les llavors, la dimensió de les llavors són molt més grans i llavors no tindrien espai si posessin moltes. I aquí tenim... Ah, no, aquí tinc un altre tomaqueres. Val, ara plantaré aquest. I aquests són carbasses. Deixo les llavors de blat de moro. Les deixo aquí. I aquí tenim dos tipus de llavors de carbasses diferents. Val?
Les veieu que són diferents? Bueno, una és molt més gran i aquestes són molt més petites, val? O sigui, entenem, podem posar dues de les grans. Aquestes de les grans és de la típica carbassa aquesta per fer cremes i per fer purés, val? I aquestes són les de cabell d'àngel. Les plantarem aquí, he agafat tres, que jo crec que ja estarà bé. Vale. I ara, com us he dit, si la terra no estigués mullada, hauríem d'humitejar una mica. Està força mullada i no regarem. D'aquesta manera hem fet 10 potets biodegradables, que són els nostres cocopots, i ara buscaré un lloc adequat per la terrassa, crec que és l'altre cantó, que li doni les màximes hores de sol. Llavors, pregunta, quan germinaran aquestes llavors? Normalment acostumen a germinar entre 15 a 20 dies, val? Que depenent molt les condicions climàtiques, el que us he dit abans, sí? Però bueno, si veieu que en 20 dies no germinen, llavors segurament no germinaran, alguna cosa haureu fet malament, o potser que aquella llavor no tingui les condicions, val, per germinar. Val? Aquesta, bueno, ha sigut un petit tastet, espero que us hagi agradat i que us endinseu al món de l'agricultura urbana. Gràcies!